Braçalet de nissos i comiai tancat. Necessito braçalet de no m'hi oblida ningú. Els llibres de l'escola i boles de billar. Tinc un quadern de buscar, algunes se'n vol. Trèvols de 4 fulles perquè no et manqui sol. Allò que ens diguin i allò que ens facin fer, no importa el que